L'Ajuntament de Tarragona ja ha començat a posar els llums de Nadal. Concretament, 562 motius nadalencs seran els que decoraran 73 carrers del centre de Tarragona i també dels barris. Així doncs, el consistori no renuncia a la il·luminació nadalenca, tot i la campanya engegada a xarxes per demanar que aquests diners que gasten els municipis es destinin a pal·liar els efectes de la pandèmia. La col·locació dels llums i la despesa elèctrica derivada sumen uns 175.000 euros que estan inclosos en el contracte de l'enllumenat públic de la ciutat. Nosaltres pensem que ara és un moment que està sent dur per la ciutadania, que està sent dur pels comerços, que està sent dur per la canalla i que precisament el que hem de fer des del govern és ajudar a revertir aquesta situació i a dinamitzar l'economia i a aixecar els ànims. I per tant, el que no farem és contribuir a un ambient més deprimit. Creiem que enguany, més que mai, calen llums de Nadal. Pels crios que ho estan passant malament i necessiten aquesta il·lusió que ve alimentat per les llums de Nadal, i també pels comerços que necessiten que els carrers estiguin alegres perquè hi hagi activitat, perquè no hi hagi atur, perquè hi hagi activitat econòmica.